aquestes illes, sobretot Mallorca, crec que és un punt de referent de tot Espanya, allà on creixen i neixen els grans esportistes. D'un número petit de nines que juguen, tenim el número més gros de jugadors internacionals i de jugadores que juguen en un club molt més important del món, que és el Barcelona. I per tant, el torneig dels de Barcelona, sobretot, he estat de reconeixement de lo que fan, perquè ha estat jo crec un any, no recordaran més endarrere, perquè ja els ha seguit tota la vida, partits internacionals, seleccions, sempre no, però jo crec que un any, recordarem aquest any passat, és quasi impossible per al Barcelona de Barcelona no seguir. Va ser guanyar la Copa de la Reina, guanyar la Lliga i després, per primera vegada a Espanya, guanyar la Champions League. Per tant, jo crec que per mallorquins és un honra, és un plaer, i per allò és un fet molt important per a les equip d'altres. És importantíssim perquè els estimem, els apreciem, els hem fet néixer, els hem fet créixer, hem vist les dificultats i hem vist les avantatges, i lògicament són persones que es mereixen aquest respecte de figures, de tenir-los aquesta elegància de saber el bé que fan per l'esport, el bé que fan per aquesta illa. Bueno, nosaltres fa molt de temps que fem feina lluitant per aconseguir coses que hem aconseguit en guany, però jo crec que sempre fem el que passem, jo crec que les tres sempre deien ben orgulloses que som mallorquines, que som de Mallorca, i al final bueno, per nosaltres és un plaer i també una responsabilitat dur el nom de les illes per tot Europa i per tot el món. I tant de bo pues, puguin seguir menjant molt d'èxit més, molt de triomf més i que la gent pugui seguir reconeixent els esportistes d'aquí de Mallorca. I com ja he dit, per nosaltres pues, és un plaer que siguin nosaltres i que Mallorca estigui tan ben valorat gràcies a jugadors com nosaltres, com David, com l'Americana i com el Pili. I bueno, que em puguin seguir sortint moltes més i que el futbol barallà pues, s'hagués anat cap amunt. Sí, bueno, yo creo que la clave va a llegar hoy, simplemente, o sea que mejor no podía ser. No, pero sí, contenta. Al final, en el primer año cogí experiencia en Sevilla, estoy contenta de los minutos que he tenido, de lo que he hecho. Creo que lo que he jugado lo he hecho bien, con seguridad, con mi esencia, y contenta de lo que he hecho y aprovechar la oportunidad y ahora por la siguiente y ojalá todo empiece. Bueno, yo quería dar las gracias a la federación, sobre todo al presidente de Estaria y a Chur, que llevamos muchos años compartiendo muchos momentos, sobre todo con la Balear. Y para nosotros es un placer que nuestra casa, nuestra isla y nuestras islas estén pues, tan arriba, tan valoradas, que salgan tantas jugadoras y que nos valoren pues, por lo que estamos consiguiendo, porque no solo ha sido este año con el triplete, sino ya viene de muchos años antes. Y bueno, sí que es verdad que ha sido un año especial para nosotros con el Barça, un triplete, el primer año que de carta triplete, pero bueno, ojalá podamos seguir así, conseguir muchos más títulos, ojalá muchos más tripletes, pero la verdad que por este año ha sido un gran año y podamos seguir así, bueno.